L'Associació de Voluntaris de Protecció Civil de Torredembarra ha celebrat aquest dissabte els seus 12 anys de vida. La festa d'aniversari es va establir a la plaça Mossèn Joaquim Boronat, on van instal·lar una gran carpa. Al punt mòbil del centre de comandament avançat no hi van coordinar cap emergència, sinó que van repartir coca i beguda entre els assistents. També hi va haver música i l'actuació de la batucada de l'Espai Jove. La celebració va comptar amb diversos convidats, com els voluntaris de Protecció Civil de Creixell, Calafell, Altafulla, Roda de Barà i Bellvei. Actualment, l'entitat de la Torre la integren 26 persones, però voldrien noves incorporacions per assegurar el relleu. Estem buscant, sobretot, gent jove, perquè som una mica grandets, que tenim que buscar una mica sang nova. I clar, jo sóc el president, però no seré tota la vida. I el que és cap d'unitat, que és el més responsable de tot, no estarà tota la vida, o sigui que n'hi ha que buscar gent nova.